Tinc aquí a les mans el Via Creu de Lluís Millet i Pagès. Ens va deixar a Catalunya i tots els pobles el sabien. Totes les contrades es cantava. Nosaltres l'hem deixat uns anys enrere. Jo en tinc exemplars. I el llibre de la primera edició, que és en re menor, recorda el Via Creu de Liszt, i després l'himne de la Creu, que és en re major. Tot això va ser publicat per la llibreria Balmes, per editorial Balmes, edicions Balmes, quan era Duran i Bas 11 a Barcelona. Aquest himne de la Creu ja és en re major, amb similitud també amb el Via Creu de Liszt, que acaba amb re major. Però l'himne de la Creu ja és edició diferent del Via Creu. De Lluís Millet té el Via Creu i l'himne de la Creu no posa un nom, però atribueixo en la mateixa que deu ser autor. L'himne de la Creu amb la lletra de Jacint Verdaguer. Aquesta lletra tan poètica, religiosa, poètica, d'avantguarda del seu temps, és de Jacint Verdaguer, com he dit. Ara anem a fer una miqueta, perquè hi ha variacions de les estrofes del Via Creu, les estacions del Via Creu, les estrofes corresponents a les estacions, són en diferent música. Té una altra variació. No és sempre la mateixa. Aquest re menor, i començo per vostra passió sagrada, adorable Redentor, perdoneu altra vegada aquest pobre pecador. Primera estrofa és la que més recorda o recordava llavors la població. Les altres s'havien d'assajar o indicar abans de sortir el Via Creu de les esglésies. Jesús, víctima escollida, és condemnat a la mort. Per donar-me eterna vida, ell sofreix tan trista sort. Per vostra passió sagrada, etc. Ara anem a fer la primera variació, que clar, trobarem a l'estació segona, per no ser tan monòton. Jesucrist la creu pesada, porta al coll per amor meu, jo mateix l'he carregada, al pecar contra mon Déu. Segona. Jesús a plorar convida a les filles de Judà. Si ploro mamà la vida, Jesús m'aconsolarà. Jesús m'aconsolarà. Veiem quin lirisme té aquesta tercera estrofa, que torno a repetir. Jesús a plorar convida a les filles de Judà. Si ploro mamà la vida, Jesús m'aconsolarà. I així procedeixen. He fet 3, que tenen cada una, i llavors ja la 4 segueix el model segon. Al carrer de l'amargura, mare i fill s'han contemplat, la si, do, si, la, sol, la, que no és el mateix que al carrer de l'amargura, mare i fill s'han contemplat. Mira tu, vell criatura.
Quin martiri els has causat al carrer de l'amargura. Mare i fill s'han contemplat, mira bé, vil criatura, quin martiri els has causat. Seguiré. En això ja n'hi ha prou, ho deixo i si esteu interessats m'ho dieu, sobretot li comento per a l'Oriol. Gràcies, bon dia.